Serà un diumenge de sofà ben pendents de vetres tots. Menú ben completat, com veig, un dels plats forts, ets es dubte, el partit que podreu seguir a partir de les 12 entre l'Atlètic Balears i el Toledo. El Toledo ja és a Palma per preparar un duel que els dos tècnics preveuen molt igualat. Final! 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 Final i principi. Així acabava la Lliga regular, al mateix moment en què començava el repte de l'Atlètic Balears, intentar l'ascens a segona divisió. Un repte que comença son mal ferit, el caliu de l'afició. Los aficionados sabemos que están ahí, que tienen mucha ilusión por subir a la segunda división, que nosotros también, que nos jugamos mucho. El primer rival és el Toledo. L'equip d'Onésimo arriba ahir a Palma i avui s'ha entrenat a Son Bibiloni. Al final del partido lo mismo no nos da ni agua. Además está con el Mallorca a nuestra disposición y iremos a un campo que nos ofrezcan. El rival de l'Atlètic Balears ha entrenat a porta tancada a la ciutat esportiva del Reial Mallorca. El Toledo, segon del seu grup, només ha encaixat 34 gols en tota la temporada, un més que l'Atlètic Balears, i només n'ha fet 38 per 47 dels blanc i blaus. Demà, primer partit d'emoció d'una eliminatòria a 180 minuts.